El gobernador de California va dir clarament en esta cimera del canvi climàtic: no es pot esperar a Trump per a començar a fer polítiques en relació al canvi climàtic als Estats Units. Doncs a l'estat espanyol passa exactament el mateix. El govern del Botànic no pot esperar ni les polítiques de l'estat espanyol, ni les polítiques del govern Rajoy, ni les polítiques del govern d'Espanya. Hem de començar a treballar des del dia a dia en una concepció global de les polítiques de minimització de l'impacte en el canvi climàtic en el nostre espai, que és el País Valencià, treballar colze a colze amb els ajuntaments i d'esta manera començar a fer polítiques que puguen servir per a passar de les paraules als fets en la lluita contra el canvi climàtic.